partir de la setmana que ve, si es complixen aquestes raons que dona l'empresa, se suposa que el que va a passar és que l'empresa comunicarà per correu electrònic, és el que ha comentat, aquelles persones que estan afectades per l'ERO. Els enviarà un correu i els dirà està vostè afectat per l'ERO i uns dies després vostè no està afectat per l'ERO. En cas que aquells treballadors que no tinguin correu electrònic, ell va comentar, per exemple, un de personal tècnic d'esta casa no té ni en la ràdio ni en la tele correu electrònic, pues a través del cap del departament o d'un telèfon o de la forma que siga precisa, l'empresa es posarà en contacte amb el treballador. Ni que dir-te que aquests dos documents, tant el que diu que sí com el que diu que no, és document que un treballador ha de guardar. El treballador que li diuen que sí, vostè està afectat per l'ERO, se suposa que li arribarà, se suposa, perquè no ho hem vist, una comunicació que dirà vostè es presenta tal dia, tal hora, així o en el centre de formació, pareix que l'empresa s'inclina més per el centre de formació, però tampoc, certesa absoluta no n'hi ha, però sembla que seria el centre de formació, el treballador hauria d'anar allí a la cita que li donarien, que a partir d'aquest moment li comunicarien formalment que està afectat per l'ERO i en quines circumstàncies, perquè hi ha dues possibilitats, bàsicament. Vostè està afectat per l'ERO i se'n va allà, i l'empresa pagaria els 15 dies de preavís, segons s'ha comunicat, als primers treballadors que estarien afectats, i vostè està afectat per l'ERO però no se'n va allà. Quin cas concret ha posat esta casa? Concretament ha posat l'exemple dels tècnics de so. És evident que una casa com esta, una ràdio, no pot estar sense tècnics de so. L'empresa té previst externalitzar aquest servei, segons ens comenta en el període de consultes. Aleshores, fins que no externalitzi aquest servei, no pot tirar a tots els tècnics de so d'esta casa. En aquest aspecte pot comunicar que vostè està afectat per l'ERO i se n'anirà en el mes de març, abril, maig, juny. Sabeu que el període d'execució de l'ERO és fins al 31 d'agost del 2013. A partir d'aquest moment, el treballador ha de tindre clares una sèrie de coses. La primera és que mai acceptem qualsevol cosa que l'empresa ens posi damunt i la firmem sense més. Sempre hi ha que fer una prevenció en la firma. Aquesta prevenció en la firma podria ser un rebut i no conforme o qualsevol redacció alternativa bàsicament semblant que el vostre advocat, si en teniu, vos faça el rebut d'esta comunicació en data no sé quantos, sense que això comporte que jo estiga d'acord amb el seu contingut o qualsevol cosa d'això. Sempre firmem, posem la data de notificació, la data en què jo, treballador, estic firmant, no la data que posa el document, per si acas, rebut i no conforme. I a partir d'aquest moment, vos obren les possibilitats d'acudir als tribunals en la demanda individual. Sabeu de tota manera que estan les 4 demandes col·lectives presentades, que les demandes col·lectives paralitzen les individuals i hi ha una cosa que té una lògica prou aplastant. El que passa en la demanda col·lectiva incidirà substancialment en el que puga passar en les demandes individuals. Si la demanda col·lectiva, ho dic perquè les 4 van a unificar-se, tomba este ERO, no cal presentar demanda individual, i si no tomba, però diu vostè té dret a 45 dies, doncs els criteris són nuls, o el que siga, tot això incidirà de forma clara i evident en les posteriors demandes individuals.